No ajustar, molt menys. I si a sobre et sumes que vas malament i al minut 30 et carregues el partit, sí, però... no, el partit estava controlat, no era un partit dificultós per nosaltres, en cap moment. Penso que l'expulsió ha marcat molt el partit. No es busca excuses, no? La veritat ha sigut, ja ho heu vist, mira les targetes que té el Tortosa i mira les targetes que té el Valls. Amb això queda clar, no? Si a sobre, si li sumes a la situació dolenta que té el club, no es pot fer res. Bueno, de fet, nosaltres no continuem, el cos tècnic marxa. Per tant, aquest club és una situació bastant atípic, no m'he trobat mai, ni com a jugador ni com a entrenador. Bueno, no venia per la derrota, el president el divendres em comunica que plega i si el president plega, que és qui ens ha portat, nosaltres aquí no fem res. Thank you.